Avui hem tingut la sessió de tancament del curs d'Introducció a la Robòtica. Ha estat un curs de 10 hores presencials i 5 hores de projecte. Per tant, avui consistia en que els diferents alumnes presentessin els seus projectes. Hi havia dues modalitats de projectes, uns projectes que consistien en la preparació d'una maqueta aplicant els coneixements, els continguts que s'han explicat durant el curs, i un altre que consistia en fer la programació al llarg de l'etapa, bé de l'etapa primària si al centre han vingut professors o mestres, o bé de l'etapa secundària si han vingut els professors. S'han presentat dos projectes. L'Institut Sagrada Família ha presentat un projecte des de l'etapa primària fins al final de l'ESO, força complet. Crec que tenen les idees clares en quant al desenvolupament dels diferents continguts al llarg de les diferents etapes. El projecte Pau Casals iniciarà també un nou projecte a l'etapa primària, és una escola de primària, i llavors ens han comentat que fonamentalment estarà centrada en la implementació d'esclats en els cicles inicial i mitjà, i després en el cicle superior implementació de pràctiques, projectes de programació i robòtica. Pel que fa a l'escola Marta Mata, ha presentat una maqueta en què han intentat introduir, diríem, alguns dels continguts que s'han vist durant el curs, una maqueta de control, que el que intentava és explicar-nos una miqueta el control de LEDs, un servo, etc. Com a projecte del curs de robòtica que hem fet, el que vaig plantejar una mica és fer servir tots els utensilis que ens van ensenyar, des del botó, les llumetes, el servo i el bronzidor. Llavors la idea per utilitzar-lo era fer una mica d'una caseta i un lladre. Li dones el botó, sonaria l'alarma, després s'encenarien les llums i apareixeria el policia a través del servo. I ja estaria. El que passa que el projecte no només seria això, que podries treballar amb més coses, des d'inventar-te una història i treballar l'expressió oral i l'expressió escrita, i a més les matemàtiques, a l'hora de fer la maqueta, les figures geomètriques. I això seria una mica el projecte que he fet per al curs. Si li donem la volta, veiem una mica l'esquelet d'aquest projecte i veiem que hem programat a Blibox. És una placa Arduino BQ, i que té les llums. Això d'aquí seria el servo, que ho programes per fer el moviment dels graus que tu vulguis, i això seria per al bronzidor, que és la melodia que tu també pots programar-lo. La programació d'informàtica que tenim, i el tercer trimestre, tota l'escola, des d'I4 fins a quart d'ESO, fa programació. A I4